I acabant de saber que un home de 29 anys ha estat detingut a Palma per un presumpte delicte de tràfic de drogues. Policia nacional i local han detectat que aquest detingut venia marihuana i MDMA des del seu domicili. Això després de constatar que l'home rebia nombroses visites a casa seva. La seva detenció ha tingut lloc divendres i al registre del seu domicili els agents han intervingut prop de 2 quilos de marihuana, 400 grams d'MDMA, doblers en efectiu i també haixix.